La mort en general ja és un tabú, si més no en la societat occidental en la que ens trobem. Si la mort és un tabú, imaginem una mort voluntària, abrupta, en una franja de població que cronològicament no està associada a la mort. S'ajunten totes les variables perquè sigui un tabú social. La mort, l'edat, l'abrupte i que ho decideix la mateixa persona. És difícil, és difícil. Respon indirectament a una bona notícia. Quina és la bona notícia? Doncs que els accidents de trànsit han deixat de ser la primera causa de mort entre els adolescents. Això vol dir que, com que els accidents s'han reduït, simplement la taxa de suïcidi passa a ser la primera causa. Però això no significa que la taxa de suïcidi hagi augmentat. Sí que és cert que és una realitat incòmoda a nivell social i que provoca rebuig, provoca negació, mirem cap a una altra banda, i pot ser que no hi hagi la visibilitat que potser seria necessària en tot aquest aspecte. Un aspecte de negació l'hem vist segur que tots en algun moment de la nostra biografia, amb l'expressió no li facis cas, això ho fa per cridar l'atenció. Igual sí que és només per cridar l'atenció i no hi ha realment una intenció i un voler morir-se. Però tot i així, ens hauria d'alterar bastant que algú cridi l'atenció d'aquesta manera. Jo penso que la societat podria estar-ne més conscienciada en relació a si hi hagués un adequat tractament de la qüestió a nivell dels mitjans de comunicació i d'altra banda si paral·lelament, i penso que la història potser ens acompanya una mica, si paral·lelament la societat va vivint amb més naturalitat el concepte de mort.